Agricultor, en Agrosaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Com estan? Nosaltres ja preparats i encantats de que arribi este temps de magazín. Ja saludem, ja saben, des d'aquest espai del programa El Hotel RH Bairén, de primera línia de la platja. Ens anem a posar seriosos, perquè anem a parlar d'un assumpte que afecta a tota la societat, a tota la ciutadania. Una persona se suïcida cada dia en la Comunitat Valenciana. És una dada preocupant, però afortunadament cada vegada hi ha més recursos, tant humans com materials, per a treballar i fer front a aquesta problemàtica. Hi ha un número de telèfon que des del mes de maig està en marxa, és un telèfon gratuït, és el 024, és el telèfon gratuït d'atenció a la conducta suïcida. És un telèfon operatiu durant les 24 hores dels 365 dies de l'any. A Gandia es treballa de valent en esta matèria per allò de la prevenció de les conductes suïcides. I es fa des de l'Ajuntament de Gandia a través de la Regidoria de Sanitat i Salut Pública. I sempre comptant amb una veu experta que ja ha estat així en aquest magazín a principis d'any, perquè era la primera passa, no?, en aquest treball de prevenció de conductes suïcides. És una veu experta en prevenció del suïcidi, Dolors López. Dolors, molt bona vesprada. Bona vesprada. Un plaer tornar a coincidir. Això vol dir que s'han anat fent moltes més coses front a la conducta suïcida en la ciutat de Gandia, i comentàvem tot això a través de la Regidoria de Sanitat i Salut Pública de l'Ajuntament de Gandia, i està amb nosaltres la regidora responsable d'aquesta àrea municipal, Edovina Gil. Edovina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, una primera, jo voldria, ara en parlarem, no?, de les diferents pautes en este camí que està fent-se a Gandia, però, Dolors, important anar incrementant els recursos de tot tipus per ajudar a les persones que tenen en un cert moment aquesta conducta suïcida, com pugui ser aquest número de telèfon que hem dit, el 024, que és important tot el que s'aporta en aquesta lluita, no, Dolors? És fonamental, és un pilar fonamental. El que aparega i se posa en marxa un número d'atenció ciutadana a la conducta suïcida 24 hores, com has dit, al dia, significa que el suïcidi s'ha posat en l'agenda pública, que el suïcidi està reconegut com un problema social que és. Quan va aparèixer el 016, el número, per a marcar en qüestions de violència de gènere, es vam donar compte de que havia passat la violència de gènere a formar part del que era l'interès de la societat. Això significa esta posada en marxa del 024. És que el suïcidi se reconeix com un problema social, no és un problema ni individual ni familiar, és de totes i de tots. I a més d'atendre, a més de portar aquests recursos a la persona o als familiars que estan envoltant a una persona en conducta suïcida, a part d'això, és que fa saber a la ciutadania
que sempre és en serio com és aquest problema que s'emporta 11 persones cada dia a l'estat espanyol i, com tu bé has dit, una almenys cada dia en la Comunitat Valenciana. Així és. Liduvina, totes aquestes ferramentes, tots aquests cursos, activitats que anem a detallar ara, es posen en marxa cada dia davant aquesta alerta, no? Per el fet de que va incrementant-se, s'ha notat, no?, l'increment de intent de suïcidi entre escolars de la ciutat de Gandia, qüestió preocupant i que caldria, i calia prendre part en aquest assumpte. Efectivament, una cosa que ens ha portat la pandèmia, i com bé estava dient Dolors, que la pandèmia, aquesta postpandèmia, ha fet que se ficara en agenda unes problemàtiques que estaven ahí, però que d'alguna manera no les fem externes, no les visualitzaven o no les dèiem a la gent. I és a partir d'aquest moment, després d'aquesta pandèmia, aquest retorn a les escoles, als espais públics, quan la gent es comença a comentar-nos, no?, la situació que n'hi ha, que tenim alguns centres educatius, pues, quasi un temps de 12 xiquets i xiquetes de suïcidi, con lo cual això ens fa reflexionar que hem de fer algo, o sea, a nivell d'administració no tenim les competències com a administració, sí, en este cas local, però claro, nosaltres veiem la necessitat de la nostra ciutadania i esa necessitat que ens demanen els mestres, que encara que hi ha un protocol, que, pues, que tenim la sort que en Espanya tenim dos lleis, en este cas a nivell estatal com a nivell local, de prevenció de suïcidi, que després Dolors vos parlarà perquè ja és experta en aquest tema, sí, però encara que tenim aquest taller, després les persones diuen, bueno, i quan passa això, i jo què faig després? Jo, com a mare, com tinc que actuar? Els companys de classe, perquè quan hi ha un intent, afecta no només aquest xiquet o aquesta xiqueta o aquesta persona, afecta tot l'entorn, no? Els avis, els oncles, els amiguets, les amiguetes, no? Hi ha alguna cosa que ha passat. Per tant, necessitat de donar recursos a tots aquests col·lectius que ens demanaven, als pares, a les mares, als mestres, pues iniciem un curs bàsic, en aquest moment pues busquem per a veure qui podia donar aquest curs bàsic i, bueno, pues tenim la sort de poder comptar, no sé, en Dolors, i que gràcies a ella pues planifiquem aquest primer curs bàsic que després ens ha portat a poder complementar i continuar en aquesta formació perquè és demandada. O sigui, ja anem després també a una formació a partir de fer unes jornades ja de salut mental, sí, perquè, bueno, és d'alguna manera la salut mental és bàsica perquè no derivem en un suïcidi. L'estat emocional nostre, val, és molt important. I d'ahir pues, derivem aquest curs bàsic i posteriorment en aquesta jornada que vam fer el 27 d'abril, que ahir portem a professional i també donem a conèixer tots els recursos que té la nostra ciutat per a treballar de salut mental. Clar, aquestes jornades, va ser una primera jornada a Gandia parlem de salut mental, que va tindre lloc el 27 d'abril en la Casa de Cultura. Va ser un curs bàsic i comentava vostè, Liduvina, que això dona pas a una oferta, diguem, adreçada a tota la ciutadania en general, inclòs el personal docent, el mes d'abril. Clar, els docents és fonamental per allò de la prevenció, de detectar el més aviat possible aquesta conducta suïcida. En l'àmbit escolar es pot detectar, però clar, comentàvem que hi ha un protocol, però tal vegada el personal docent, no sé si la majoria, no m'atreviria a dir, pot desconèixer ese protocol, com sol passar també en l'àmbit escolar en molts protocols d'altres perfils. És important, era absolutament necessari que existira un protocol que ens marcara què tenien que fer sense tindre que pensar quan ocorrís alguna cosa, per desgràcia, de conducta suïcida. Però, a més, és fonamental el treballar la prevenció des de la formació del professorat i després des de l'alumnat, com intentarem a partir d'ara. Fa ja tres cursos que estem formant des de la conselleria, des de formació dins de la conselleria, a professorat en prevenció de suïcidi. Però Liduvina, la regidora, havia observat que quedava gent fora dins del professorat i famílies que volien tindre eines bàsiques, no?, per a poder detectar. Aleshores, aquesta formació bàsica és un resum del curs desplegat que els professionals d'educació tenen al seu abast des de fa 3 anys, 3 cursos consecutius. I el que fa és, primer,
aclarir qué és i què no és el suïcidi, és dir, els mitos. Després parla dels factors de risc i de protecció que tenim totes les persones, diferents cada un, perquè no existeix un perfil de la persona suïcida. No n'hi ha un perfil. No hi ha un perfil, es pot passar a qualsevol. Aleshores, què és el que tenim per a valorar, per a saber a on adrecem, no? Totes les estratègies preventives? Pues el factor de risc i els factors de protecció per a incrementar-los. Això és una formació, entra dins de la formació bàsica, per a tots els professionals. I el fet d'arribar ahir ens permet després ja parlar de senyals. Senyals de conducta, senyals verbals o de conducta a observar per a saber si estem en un cas de conducta suïcida i després què tenim que fer. Quan això se m'emprèn des d'un ajuntament, des d'una visió transversal que a través de tota la societat se li dona el caràcter que realment té el suïcidi, i és el caràcter transversal perquè travessa totes les àrees, totes les capes socials i totes, en este cas, totes les cultures i tots els països. Sí. No? Clar, estos cursos formatius de diferents perfils professionals, des de representants de la policia local, nacional, cos de bombers, professionals de la psicologia, de departaments com pugui ser el d'igualtat, el de salut pública, associacions... És a dir, demà mateix, a dimarts, crec que és l'última sessió, és l'últim curs formatiu, que ha anat desenvolupant-se durant el mes de juny, i quin seria un primer balanç que podria fer Dolors d'aquestes sessions, d'aquest curs formatiu? Jo crec que estem molt satisfets, perquè realment el fet de crear ja d'entrada una sinergia entre tots aquests professionals per a parlar del mateix, quan ells se troben diàriament en casos, no? I l'enfocament que se dona siga comú, aquesta xarxa que se crea al voltant del que és la problemàtica de la conducta suïcida és bàsica. Però a més hem anat introduint tots els drets que tenen cada un dels àmbits concrets. Hem parlat concretament de l'actuació de policia i concretament de l'actuació de sanitat i concretament de benestar. És a dir, segons des d'on s'aborda aquest cas, n'hi ha uns drets, unes característiques diferenciadores que hi ha que tindre en compte, que a lo millor els altres professionals no, però és important que tots ho escolten, perquè així poden treballar conjuntament parlant del mateix. Jo crec que això és una de les coses més importants que s'ha aconseguit en aquest curs, a part de la formació, i és aquesta xarxa que treballa d'una mateixa manera, que aborda d'una mateixa manera un problema tan brutal com este. Mm. Lidovina, és una aposta ambiciosa per part de l'Ajuntament de Gandia, a través de la regidoria que vostè gestiona, el tractar esta qüestió de la qual, per el temps que portem en el periodisme, no s'havia aprofundit, no s'havia tractat a fons mai com està fent-se ara, i més quan parlem d'un fet com és la conducta suïcida, que la mateixa Organització Mundial de la Salut, la OMS, identifica el suïcidi i els seus intents com un dels problemes més greus de salut pública que poden afectar a les persones, i per això estan atenent-ho de manera prioritària. I clar, s'havien de posar no podien ser en millors mans, no?, professionals com és la de Dolors López, perquè a més ella és vicepresidenta del Consell de l'Audiovisual de la Comunitat Valenciana, assessora de formació en prevenció de suïcidis de la Conselleria d'Educació, representa la Conselleria en el Pla de Salut Mental de la Generalitat Valenciana, és a dir, que continuaran treballant, no?, en este assumpte en Gandia. Sí, efectivament. Jo crec que hem tingut moltíssima sort, no?, en tindre a Dolors, la veritat, perquè, bueno, ella ens ha anat dirigint, no?, en un tema que no és gens fàcil, però com tu molt vas dir, que ja és un problema de salut, sí. I per tant un problema que té que tratar-se des d'ahir, perquè com ella sempre comenta, que la persona que intenta un suïcidi no és que vol suïcidar-se, no?, sinó que vol deixar de patir. Sí. No? I per tant, que bé que des de la societat puguem fer
mateix i puguem intentar, no, dotar als professionals i a les persones d'eines per a poder evitar aquest patiment d'aquesta persona, no, ajudant-lo a eixir d'aquestes situacions i acompanyant-lo, no. I bueno, este programa pues, ha anat creixent perquè el que dius, perquè no només té això, sinó que tinguem altres programes que hem anat encarçant. Sabeu que tenim els grups d'acompanyament també, en aquest cas social, que estan acompanyant també, que ixen a caminar, que estan en acompanyament sí. també per al tema mental, i que han donat també, que està donant molt d'èxit i que han anat incrementant-se. O sigui, que sabeu que tot això conduïs a que a millorar aquest estat emocional i a evitar arribar en aquest cas a una situació claro. Així i també a previndre i a detectar. No? Claro, per a poder fer això, aquests professionals que estan fent aquest acompanyament tenen que tindre la formació necessària per a poder-ho detectar. Sí. Perquè bueno, un dels temes que també, pues, tot això jo com estic en dolors moltes vegades i seguís molt, pues, que ella comenta que normalment moltes persones que han intentat suïcidar-se un mes abans han estat en la consulta d'atenció primària. I a millor és metge per la feina que té, perquè té molts malalt, no ho ha detectat, però aquesta persona havia estat en consulta. I per tant, a lo millor, si haveren tingut més eines o més formació, claro. A mi ho haveren pogut detectar i ho haveren pogut evitar, si suïcidi. Per tant, pues, des del departament que jo dirigís, crec que ha sigut bàsic treballar en este, dotant els professionals de les eines necessàries per a poder fer la seva tasca i sobretot millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans, no? A través d'aquesta millora del seu estat emocional. Així és, clar, perquè Dolors, estem parlant de la conducta suïcida, que és... És una qüestió complexa, n'hi ha molts factors. Clar, molts factors a tindre en compte per part d'un perfil professional concret. És molta responsabilitat. El suïcidi és multifactorial i multicausal. No podem pensar en una causa a soles que desencadena un suïcidi, això no és així. És molt, molt insignificant el número de suïcidis que ocorren per una causa soles. N'hi ha, entren en joc factors de risc. Això, des de que la consellera Montón va treure el primer pla de prevenció de suïcidi d'Espanya, de la Comunitat Valenciana, que va ser en la Comunitat Valenciana, ho explicava la necessitat de formar als professionals en tot el que té que veure en la comprensió del fenomen del suïcidi i l'abordatge. I l'abordatge multifactorial, com bé comentaves, perquè no podem quedar-nos a soles en una causa que sembla com un desahuci, un desnonament, que podem pensar que és la causa d'un suïcidi, perquè si fos així, totes les persones que desahucien se suïcidarien clar, i no ho fan. Perquè uns ho fan i altres no. Efectivament. Aquesta diferenciació té que veure en la vulnerabilitat, en els factors de risc o de protecció que té cada persona. I això és fonamental saber-ho. Això és important, conèixer quines coses se posen en joc. I de fet, quan un professional rep i abans d'activar el codi suïcidi està fent l'entrevista, posa els factors de risc i de protecció de cada persona a part de tota la informació i el que obté a partir de l'entrevista. El que hem de tenir clar és que, i per això es treballa en aquestes línies des de l'Ajuntament de Gandia, és que gran part dels suïcidis es poden previndre. Esta és la idea. El missatge és que la majoria de suïcidis es poden previndre perquè precisament ho acaba de comentar Liduvina. Jo comente contínuament, el que se suïcida no vol morir, el que vol és acabar en aquest patiment que sí. ja se li fa insuportable. I com ella comentava també, i tu, el fenomen de la salut mental està greument atacat en aquest moment i se preveu que per al 2030 siga realment el problema de salut més greu a tot el món. Això són xifres que estan ahí i que ens assusten. Per què ens assusten? A part del benestar, que se trenca, i de tot el que significa el risc de la malaltia mental, és que acompanya o està darrere de la majoria de suïcidis, encara que no tots els malalts mentals se suïcidin, però sí, sí. que hi ha trastorns mentals que estan actuant de factor de risc davant d'un esdeveniment estressant, el que sigui. Clar, un problema no d'una persona, de tota una família, que és el que agreuja la situació, no?, a l'hora de treballar-la.
El problema está que cuando una persona se suicida altera absolutamente el seu entorno. Cuando se suicida una persona afecta de manera diferente a cada una de las personas que formen parte de la familia, pero todas se ven afectadas. Se trenca el equilibrio de comunicación, las relaciones de la familia. Eso queda totalmente alterado. Y la familia normalmente no puede acudir a acompañar a sus miembros o a la persona más afectada de entre sus miembros, porque está también afectada. Y ese es un de los retos que tenemos por davant, intentar ayudar a la familia cuando la familia no se puede ayudar a sí misma. Y esta visión que tienen desde la regiduría de l'Iduvina, de la persona que tenemos en davant, tan valenta que es, han setat una formación avanzada y han setat el que significa retos, ¿no? De agafar este problema desde la profundidad y desde la realidad, sap que el té. Y que ese acompañamiento familiar y ese abordaje familiar es importante porque no ningú queda sin ser darrere de un suicidio al que está vinculado. Ningú. Es que dense ese temps, però Divina, no voldria acabar esta xerradeta sense fer menció, perquè així no acaba tot, això anirà més, i de fet, per exemple, podem afegir ese servei d'atenció i seguiment de la malaltia mental, un programa municipal en l'Ajuntament de Gandia. Sí, sí, aquest és un contracte programa, està subvencionat per la Conselleria d'Igualtat, que el que ha fet possible que pogueren contratar sis persones de diferents àmbits, tant de psicòlegs com de tema d'incorporació al món laboral, i això ha fet possible que en aquests moments estiguem atendent i acompanyant a més de 70 persones per reintroduir-les, el que seria tornar al seu treball a través d'aquest acompanyament i s'ajuda en el seu estat mental. I fixeu-vos que realment portem 2 mesos i tenen 70 persones. Quina és la situació? Aquestes persones quedarien fora de lo que seria el món laboral, quedarien fora de la seva vida perquè té una situació mental, emocional en aquest moment que no estan bé, i aquest acompanyament fa possible que retornin a la seva esfera de treball a través d'aquest acompanyament que se senta en tot moment acompanyat i que puguem evitar moltes situacions com pugui ser la de suïcidi. Així és. Doncs bé, hem de posar el punt i final. Sempre és un plaer aprofitar la presència de Dolors a Gandia per a parlar d'aquests assumptes, perquè cal parlar-ne de tot això i sobretot de la tasca tan important que està fent-se en aquest caràcter preventiu davant la conducta suïcida. Dolors, fins una pròxima, perquè de ben segur que no és l'última vegada que tornem a parlar d'aquesta qüestió. Moltíssimes gràcies. L'Iduvina, gràcies, enhorabona per la tasca i per compartir-ho amb nosaltres i que la gent ho tinga ben clar. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per parlar i parlar bé del suïcidi. Així és. Moltes gràcies. Fins una pròxima. Ha quedat ben clar. A Gandia parlem de salut mental, a Gandia parlem de la conducta suïcida i a Gandia es treballa en aquest caràcter preventiu front a aquestes conductes suïcides perquè, important, la majoria dels casos de suïcidi es poden previndre. I com? Pues m'emprenent línies de treball com les que estan desenvolupant-se a la ciutat de Gandia. Posem el punt i final. Gràcies per estar ahí i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas.
Agrosafor ha patrocinado el Magazín Diario de Telesafor.